Som en Xiscontit i aquest bloc vol ser una finestra oberta a la realitat de les Illes Balears, una finestra oberta en el debat, una possibilitat d'escoltar les teves opinions i els teus suggeriments, una possibilitat d'un projecte participat. Què és el que volem per les Illes Balears? Mira, jo som candidat a la comunitat autònoma de les Illes Balears, candidat per el Partit Socialista, i crec que aquesta comunitat autònoma necessita un nou canvi. Un nou canvi perquè aquests darrers 4 anys aquesta comunitat ha agafat una deriva que pens no és gens bona per als ciutadans i ciutadanes de les Illes Balears. Menys democràcia, més especulació, menys polítiques socials. Jo crec que les coses se poden fer d'una altra manera. Crec que se pot impulsar un projecte a les Illes Balears pensant en les persones, però en les persones fora cap tipus d'exclusió, pensant en tots, un projecte per la igualtat d'oportunitats, un projecte que respecti el nostre paisatge i el nostre territori, pensant que l'ordenació del territori i l'urbanisme és perquè hi hagi vivendes barates per la gent, perquè la gent pugui tenir equipaments de tot tipus i no perquè 4 s'omplin les butxetes. El govern que volem ha de fer una convidada permanent a la gent perquè participi de la feina que s'està fent des de les institucions. I això és el que vol ser aquest bloc. Aquest bloc vol ser una eina per escoltar a la gent, perquè s'impliqui, perquè ajudi a que les Illes Balears se gestionin d'una altra manera. Perquè estic convençut que si tots els que hi creiem empenyem cap en aquesta direcció, estic ben convençut que és possible un nou canvi. Te vull dir una cosa, estic molt satisfet que hagis guaitat en aquesta finestra. I ara, si tu vols, tots dos podem anar per feina.